convenient. Sabeu que Paco, allà per on va, que el tenim avui així entre nosaltres, tots sabeu qui és, i tenim que estar enormement agraïts, i jo personalment molt més encara, però avui anem a encetar una ruta de la memòria històrica i democràtica entre la Vall dels Alcalans i la Foia de Bunyol. Estan així els seus representants de l'institut, els que han iniciat el projecte. Tenim així un fet històric, ja no solament per el que representa el projecte en si, sinó per a Montserrat. És un dels primers actes, no el primer, perquè n'han fet alguns ja, però sí un dels primers actes de la rellevància que té este, que és encetar una ruta de memòria històrica i democràtica en la nostra zona. Este serà el primer punt, tenim més projectes després per a continuar-los, i el que se vol fer avui, en aquesta senyal que heu vist així, que ara donarem lectura al que diu, és que se puguen fer rutes per diferents pobles de la Foia de Bunyol i de la Vall dels Alcalans per anar a trobar els diferents indrets on la recuperació de la memòria històrica estiga present. I en cada lloc intentarem ficar la seva senyal corresponent. Per tant, avui iniciem així que el final està per vindre. La recuperació de la memòria històrica i democràtica és una obligació que tenim tots els que estem així i tots els que tenen que vindre. No podem oblidar res de lo que va passar per a, sobretot, Aquest seminari va néixer al curs 2017-2018 i gràcies a la voluntat del professorat que avui es troba entre nosaltres. S'han gestat grans projectes d'investigació interdisciplinars des d'aleshores portats a terme per nosaltres, l'alumnat en la via del nostre professorat. En este visat autèntiques biblioteques humanes dels quals hem nutrit. Aquest últim confeccionat va ser la creació d'una ruta intercomarcal de memòria històrica i democràtica, el qual ha tingut una gran repercussió. Aquest projecte va ser presentat a l'octubre de 2020 a Diputació i va obtindre el primer premi. Des d'aleshores hem estat treballant en una doble vertent. D'una banda, la temàtica d'investigació que es proposa per curs i d'altra banda, en la geolocalització d'indrets que van tindre especial rellevància durant la Segona República, la Guerra Civil i la postguerra. Les investigacions per part del professorat del nostre centre, portades a terme a França així com en Alemanya, es van fer pensar en la possibilitat i la necessitat de visibilitzar una part de la història del nostre país que ha quedat totalment enfosquida, que va passar a partir del 36. I en general se sap ben poc de la nostra pròpia història. Trist, però cert. Nosaltres, els joves, tenim la veu de l'ara, perquè l'ara és el que més importa. I ara és hora de lluitar per la justícia, la reparació i la no repetició. La memòria històrica ha de ser un deure d'estat, que vaya més enllà d'estigmatitzacions i prejudicis. La memòria és història, i s'ha de veure perquè el que no es veu no es recorda, i el que no es recorda cau en la ignomínia de l'oblit. Mitjançant la geolocalització tindrà rellevants per a l'època, creant una xarxa que podrà ser visitada per la ciutadania. La informació estarà plasmada a les plaques que s'aniran ubicant als diferents indrets i que mostraran la informació essencial. Aquestes aniran acompanyades d'un codi QR que ofereix la informació en diversos idiomes per a que la informació siga cada cop més extensible. Les llengües no entenen de fronteres ni de races. Les llengües són portes culturals obertes a tothom i el turisme intel·ligent i el que el seu substantiu transmet. La filosofia del nostre projecte encaixa perfectament amb l'indret. Doncs per a nosaltres, per damunt de tot, està la llibertat de l'ésser humà i els drets. Creada al 1931. A l'acabar la guerra li van picar el substantiu, fet molt simbòlic.
A dia d'avui és un tresor on encara es veu la pedra original amb el substantiu picat i, per tant, esborrat. Un tresor viu, d'on brolla aigua, l'únic element capaç de travessar fins les pròpies pedres. Així volem que siga la ruta, que travessa fronteres i, sobretot, prejudicis mitjançant la visibilització, la crítica constructiva i el coneixement d'uns fets que... Tant Paco Muñoz va retre homenatge a l'indret el 1978, 5 anys després de l'hagués conegut, mitjançant la composició musical d'una cançó anomenada La Font. Vam tenir la sort de conèixer i entrevistar a Paco Muñoz al gener de 2022, qui també es troba entre nosaltres i al qual ens agradaria oferir el més dels grans agraïments. Gràcies, Paco, per obrir les portes de ta casa al gener de 2022 i per descobrir-nos una miqueta més aquest meravellós indret. Un fort aplaudiment per a Paco, per favor. Muñoz ha sigut una peça clau en aquest capítol de la història, però no podem deixar d'agrair a Josep Maria García Mas, batlle de Montserrat, i a Àngel Jiménez Jiménez, gestora cultural, la seva humanitat, predisposició, capacitat d'escolta i empatia. Ens ho vau posar molt fàcil des del primer moment que vam veure aquell 8 de març. Vam sortir d'aquella casa de la cultura amb un somriure carregat d'il·lusió, que ens ha confundit, que ens ha conduït fins al dia d'avui, un dia amb el que hem estat somiant durant mesos. Gràcies de cor per tot, així com al veí de Montserrat, Sergi Rodrigo Delgado, el que ens va descobrir la font. Gràcies. Que per a nosaltres, l'alumnat, la participació en aquest i altres projectes de memòria històrica ens fa evolucionar, no tan sols a nivell acadèmic, sinó molt millor, a nivell personal. Sempre hi ha un abans i un després arran d'haver participat o estar fent-ho en aquest seminari. Sabem que la informació ben donada és la millor garantia de no caure en la repetició, d'accions que un dia van llançar el concepte humanitat al menys baix dels nivells. Comencem un projecte que va utilitzant termes històrics extramurs. Va molt més enllà dels llibres i de les parets del nostre centre. En agrandir a crear una estructura extensiva i orgànica i animar els altres centres educatius a contribuir a la ruta. Que res ningú ho pare, doncs el coneixement és la millor garantia de difuminar la ignorància. Gràcies a tots i totes, de cor. Senyor alcalde de Montserrat i altres autoritats, bona vesprada a tots i a totes. Els alumnes de Dies Alcalans consideren molt interessant la iniciativa de l'Ajuntament de Montserrat i d'altres institucions implicades per a contribuir a la recuperació de la memòria històrica del municipi. Enguany hem cursat quart de l'ESO i hem estudiat l'agitat context històric que va envoltar la Segona República, la Guerra Civil i el franquisme a l'àmbit d'Espanya, amb la ruta intercomarcal de memòria històrica i democràtica que avui es posa en marxa. Disposarem d'una eina més per assimilar els continguts impartits. És un dret i deure que tots nosaltres, com a ciutadans i ciutadanes, siga dolorós. Aquesta ruta ha estat un estímul per a oferir una nova assignatura optativa al curs vinent, amb el títol de Taller de Memòria Històrica, Guerra Civil i Franquisme a la Vall dels Alcalans, que esperem que tinga una gran acollida entre l'alumnat. Des de l'institut tractem de treure profit de la ruta que s'inaugura, així com dels diversos materials que l'Ajuntament posa a la nostra disposició. En suma, agraïm aquesta iniciativa per a recuperar la memòria històrica de les nostres comarques i ens esforçarem per tal que no repetisquen els errors del passat. Moltes gràcies. És una de les responsables, des del meu punt de vista, és la responsable d'aquest projecte que ens ha involucrat a tots els que estem ací i a més que vindran. Per tant, dos cosetes, dos idees i la teva motivació. A veure, això, com ha dit l'alumnat de l'IES, va estar en marxa des del curs 2010-2018 i bé, la idea de posar aquesta ruta en marxa bàsicament va ser arran d'unes investigacions a França i a Alemanya on te n'adones que tot està documentat i així al nostre país no hi ha res documentat, amb la qual cosa es va il·luminar la ment per a enllestir un projecte que poguera visibilitzar, reparar, fer justícia i garantir que això sobretot no es torni a repetir, tot i que les circumstàncies d'avui en dia no acaben d'acompanyar. Però per això mateix hem de ser més fortes i més forts i lluitar perquè realment és de justícia lluitar. Seria Bunyol, però vaig conèixer aquest indret, me'l va presentar Sergi, i vaig veure que tenia molt a veure amb la nostra filosofia com a projecte del centre, com a equip humà que formem part del seminari
i per suposat el nostre alumnat, el nostre benvolgut alumnat, les verdaders també coprotagonistes, perquè la pedra angular són els testimonis orals, sense elles i ells no podríem fer absolutament res. Cada cop que ens han obert la porta de sa casa ha sigut com un misteri de veure si anaven a brollar llàgrimes, si voldrien parlar, si serien capaços de fer-ho, i finalment amb aquestes biblioteques humanes hem comprovat que sí, i ens han la cançó de la Font, composada pel nostre volgut Paco Muñoz. A l'escoltar-la i escoltar la lletra, doncs va ser una experiència molt colpidora. Ho vaig compartir amb els meus familiars, específicament amb Isa Sala, i li vaig dir, m'encantaria entrevistar a Paco Muñoz, i em va dir, doncs el tens ben a prop, viu aquí a Real. I res, es van plantar a sa casa, ens va obrir les portes de la casa, ell junt a Pepa. Ha sigut tot un esdeveniment molt fort, a nivell de seminari, a nivell també personal. A partir d'aquell moment... José María. Bueno, en quant a l'IES Alcalans, este projecte es comença a novembre, desembre, quan me cridaren des de l'Ajuntament. Vingué Isa, ens plantejà el que estàvem fent a l'Institut de la Olla de Bunyol i ens proposaren que ens sumàrem a este projecte de memòria històrica. Aleshores, a partir d'ahir s'ha donat trasllat al claustre de l'institut, a l'alumnat, i fruit d'esta espenta que ve des de Olla de Bunyol, doncs el curs que ve tindrem una assignatura optativa a quart d'ESO, en el nom que han comentat les nostres benvolgudes alumnes. Esperem que tingui una bona acollida entre el nostre alumnat i pense que és el punt de partida per a aportar a este projecte que ja està encetat, per suposat. Aleshores, esperem que el curs que ve tinguem o siguem una part impulsora d'aquest projecte. Molt bé. Moltes gràcies a tots per vindre i... Havia un docent en València, crec que era l'única que quedava, que la meva vida concebia que me faria tio clàssic. Jo de poc també era un dia en el musical, jo vaig dir la paraula llibertat, no sé per què, i el tio clàssic em va contestar, la llibertat la picarem, i ja no li dic res més. I quan passaren 2 o 3 anys, es veu que ja es fiava més de mi, perquè no era massa de retorns i dies. Un bon dia em va dir que pujara en el seu cotxe i un balneari que tenia allò de plàstic i vingueren així a veure de fora. Després no ho ha dit mai, crec, com a secret avui. Jo me'n vaig anar a Portugal en el 74 i tinc la sort de veure carrasques ahí plantades i esperar no morir-me pronto i poder vindre a sentar-me a l'ombra, que no farà falta perquè esto no està para tot. Gràcies a tots els que heu participat i heu vingut desinteressadament. Sé per el vostre mestre que la cançó de la Font no facilita, té problemes i té coses. De totes maneres, un dia el director de la banda del casino, quan els músics no collaven, ell deia, bueno, jo compte 4, aburremos en el Calderón. El primer que arribi, que s'aguardi. El primer que acabi, que s'aguardi. Gràcies.
Què tal, Roy, que és el cap de